Aquesta setmana que estem treballant la solidaritat, avui ho treballarem d'una manera especial. El dia de la solidaritat, amb el dinar, amb els jocs, amb les gingames, amb tot un munt de coses festives. I comencem amb aquest acte. Hi ha moltes situacions del dia a dia en què es necessita l'electricitat. Podríem treballar amb els ordinadors, podríem projectar imatges, podríem carregar les tauletes i mòbils. Què passaria si no funcionessin els endolls? Com ens escalfaríem? Com ens refrescaríem? Com escalfaríem l'aigua de la dutxa? Podríem cuinar? Com conservaríem els aliments de la nevera? Com faríem el pastís al forn? Podríem engegar la rentadora? Ah, el sol, el nostre amic. Hem d'aprofitar la seva generositat. Si podem, tots els de cada rotllana agafem el nostre cable per ajuntar-nos a mesura que va arribant l'electricitat de les nostres plaques solars. Comença per I2, que s'ha d'ajuntar amb I3. Els de tercer ajuden a que tots agafin la corda i fantàstiques vagi arribant de classe en classe. Projectar imatges, carregar tauletes, escoltar cançons, escalfar la casa, refrescar-nos, dutxar-nos, cuinar, conservar els aliments, fer pastissos, fer rentadores i molt més.